Les rèpliques dels instruments medievals que els àngels músics tocaven en la volta de la catedral de València seran exposades de forma permanent en el monestir de Sant Miquel dels Reis. L'exposició ha estat presentada per la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmen Amoraga, i el director de Capella de Ministrers, Carles Magraner. Amoraga ha afirmat que l'objectiu és apropar a la ciutadania el patrimoni cultural i donar a conèixer la història a través de l'art. Un objetivo del Consejo que es abrir el patrimonio a todos los ciudadanos, ¿no? Y San Miguel de los Reyes es patrimonio, es un BIC, es una maravilla que tenemos en esta ciudad y que cualquier cosa que nosotros podamos hacer para invitar a la ciudadanía a venir a disfrutarlo, pues desde luego lo vamos a hacer. D'altra banda, Magraner ha afirmat que visitar aquesta exposició és una forma de descobrir una part de la nostra història musical i com a poble. Que en este poble on hi ha tantíssims músics vegam, que en el segle XV ja existia una gran tradició musical, que va ser la porta d'obertura del Renaixement en Espanya, que el segle XV va ser el nostre gran segle d'or i vindre a descobrir aquesta exposició va ser descobrir una part de la nostra història musical, però també de la nostra història com a poble. L'exposició es podrà visitar els dissabtes i diumenges d'11 a 14 hores i a partir de setembre s'organitzaran tallers didàctics per als escolars.